Saps que tens superpoders? Saps que et poden servir per derrotar una malaltia degenerativa i ajudar els nens i nenes que la tenen? Quan vaig conèixer la història del Pol i em van proposar formar part d'aquest projecte, no ho vaig dubtar ni un segon. El Pol és un nen amb somnis i il·lusions que té el síndrome de San Filippo, una malaltia degenerativa que causa la mort prematura dels nens que la pateixen. Tot i que és una situació difícil, ara podem fer alguna cosa per ell i per altres nens ajudant a eliminar aquesta malaltia minoritària. San Filippo consists of four different diseases, and these are caused by specific enzyme deficiencies in the breakdown of a long-chain sugar called heparin sulfate. It's an excess of this sugar which actually causes the disease, and particularly in the brain. Los niños van perdiendo la habilidad para comer, caminar, hablar. Se les olvidan las cosas, tienen demencia, es parecido a un Alzheimer, y por la adolescencia los niños han perdido todas las facultades, están en un estado vegetativo y mueren, pueden morir de falla de cualquier órgano. Se retrasan un poco en el habla, son hiperactivos, agitados, no tienen un segundo de paz. Conductualment, doncs una hiperactivitat, impulsivitat, agressivitat molt enorme, perquè ja intentes donar-li fàrmacs contra la hiperactivitat, però no sé per quin motiu els prenen 15 dies i és com si el cos s'immunitzés i no hi ha forma de trobar algo que pari això. A mí cuando fue diagnosticado me dijeron disfrute mucho a su hijo porque se le va a morir pronto. Claro, o sea, tú te vas primero a tu casa asimilar esto, ¿no? Y después dices, bueno, no. Sobre todo cuando te enteras que hay una posibilidad de salvarlo, no te puedes quedar sin hacer nada. Lo puedes salvar, o sea, la posibilidad de salvarlo es una posibilidad real. There's a lot of money pumped into diseases like Alzheimer and Parkinson's, and yet we still don't know the causes of these diseases. Here we have a specific target. We know what's missing in this disease. We know the gene that's missing. If we can replace the gene in this disease, then we can help to save children. El nostre patiment és arribar a un assaig clínic amb humans i salvar la vida dels nens, només diners. Hi ha diverses línies d'investigació que funcionen amb el model animal, molt esperançadora, sobretot la teràpia gènica, que és l'esperança de vida dels nostres fills sense adoptar-ho. Tot és qüestió de dinero. Existe una investigació que ha sido financiada hasta la fecha por papás. Y somos los papás los que estamos recaudando el dinero por todo el mundo para avanzar esta investigación. If I had a superpower, it would be wrong not to use it to help people. Como se trata de una enfermedad degenerativa, y yo pienso que pararía el tiempo. Si ese superpoder me permitiese cambiar al mundo, cambiaría el destino de mi hijo y del resto de niños, sin duda. Entra a superpoderscontrasanfilippo.com i fes-hi un donatiu. Ajuda'ns a derrotar San Filippo. Obra social La Caixa, l'ànima de La Caixa.